Evidentment, les polítiques de cooperació internacional pequen d'un pecat original, tenen un pecat original que és que parteixen d'unes relacions desiguals, de qui té uns diners, unes característiques de dominació, etc., i qui necessita alguna cosa i la demana. I, per tant, aquest pecat original s'ha intentat mitigar de diverses maneres. S'ha intentat mitigar a partir de que les organitzacions tenen relacions d'igualtat amb altres organitzacions dels països receptors, fent que l'ajut al desenvolupament, l'ajut oficial, no estigui lligat a contractes comercials, fent campanyes conjuntes entre organitzacions del nord i del sud, però de totes maneres és obvi que les polítiques públiques mai no són neutrals i que, per tant, la cooperació al desenvolupament té el perill de o bé perpetuar un sistema de dominació o bé de posar parxes a un sistema capitalista que impera i que, per tant, no canvia les coses, no fa un món més just i solidari, sinó que perpetua el sistema. Tot això, evidentment, és difícil de tractar. L'ICIP des de fa 10 anys que té una línia d'ajuts de recerca precisament per treballar temes no de cooperació estrictament, no de cooperació internacional, sinó de construcció de pau. Però és obvi que qualsevol treball que no estigui fet des d'aquest punt de vista de dominació, és obvi que tot el que va en benefici de la cohesió social, del desenvolupament humà, de la dignificació de la vida de les persones i dels col·lectius, és obvi que tot això contribueix molt positivament a la construcció de pau. I avui el que fem és presentar un estudi que ja s'ha presentat preliminarment en altres llocs, però presentar un estudi que aborda aquesta qüestió. Aquesta qüestió que, com he dit, fa que analitzi les polítiques públiques que mai no són, com he dit abans, neutrals, i veurem si això és així, si realment es col·labora amb una dominació més o hi ha polítiques públiques i ajut al desenvolupament que contribueix a la construcció de pau. Tinc el goig de presentar la Míriam Acevillo i la Cecil Barbeito, que no són només persones molt professionals i que en l'àmbit de recerca ja han fet coses molt notòries, sinó que són, a més, amigues nostres i, per tant, els hi passo la paraula, molt orgullós de poder presentar aquest estudi dintre de l'àmbit d'aquesta convocatòria de recerca que anualment destina 60.000 euros a ajudar grups de recerca que facin aquestes coses com aquesta. Doncs Míriam i Cecil, endavant, com vulgueu. Moltíssimes gràcies, Xavier. Gràcies també a totes les persones que us aneu incorporant per l'interès d'assistir en aquesta presentació. I també, lligant amb el que deia el Xavier ara, un agraïment a les subvencions de recerca convocades per l'ICIP i la GAUR, que són les que han fet possibles que féssim aquesta investigació entre l'IGOP, l'Institut de Govern i Polítiques Públiques, i l'Escola de Cultura de Pau. Llavors, si us sembla, comencem. Ja sabeu, les que esteu aquí, que l'informe fa una anàlisi comparada de les polítiques públiques catalanes i de València des del 2015 i en alguns casos també amb informació prèvia. El que farem avui a la sessió, després de la introducció que ens ha fet el Xavier, estarem parlant d'introduir el projecte, per què l'hem fet, quines eren les preguntes de recerca i de metodologia. Parlarem una mica dels conceptes clau. Aquí serà una part potser una mica més formativa. Aquí m'allargaré una mica. Després la Míriam presentarà els resultats més destacats de l'informe. Farem una presentació molt curteta avui, però l'informe té unes 90 pàgines, així que serà una presentació breu. Conclusions i recomanacions per polítiques públiques. Llavors, comencem. Potser coneixeu el blog que hem fet amb una informació molt bàsica del projecte, que inicia amb aquesta foto, que prové d'un huracà que va haver a Filipines i ens semblava significativa del que
estem intentant treballar amb aquest projecte, que és com la cooperació, sigui acció humanitària, sigui de desenvolupament, sigui de temes de drets humans o de pau, a vegades genera tensions, no? Que és el que mostra aquesta foto. I volem veure com les polítiques de cooperació poden adreçar aquestes tensions i com poden realment contribuir a la pau. Llavors, el punt de partida que teníem per la recerca és observar que la seguretat humana a nivell global s'està deteriorant. Si coneixeu l'índex global de pau, el Global Peace Index, el que diu és que l'índex de pau global s'està deteriorant des de l'any 2008, sense parar. Des d'aquell any l'índex de pau global està empitjorant i a sobre són més grans les diferències entre els països que tenen un índex de pau més elevat i els països amb pitjor índex de pau, diguem. La despesa d'armament absoluta és la més alta de la història, els conflictes armats augmenten en nombre i complexitat i s'afegeixen altres formes de violència fora de conflictes armats. Tot això fa que la seguretat humana a nivell global estigui pitjor que fa 10 anys. Hi ha algunes d'aquestes dades que explicàvem amb constant retrocés. Alhora teníem interès de valorar les polítiques de cooperació per la pau, i això és un objectiu molt personal de les institucions que participem, perquè el 2009 vam fer un diagnòstic ja de les polítiques de cooperació per la pau i volíem veure com havien evolucionat. I el tercer motiu és destacar la importància del nivell subestatal en cooperació, perquè tant els ens locals com són les generalitats, les comunitats autònomes, tenen una independència prou gran en la definició de polítiques de cooperació, i llavors ens semblava interessant veure com estaven aprofitant aquest marge, i també perquè algunes d'elles han tingut un compromís molt gran amb la cooperació, amb els fons que han aportat, i ens semblaven com actors molt rellevants d'analitzar. Llavors, què hem estudiat a la recerca? I amb això aviat acabo amb explicar la metodologia. Hem estat parlant ens hem preguntat com han evolucionat les polítiques. Abans deia, com la data oficial que ens posàvem era en el període 2015-2019, i això té a veure amb que en el 2015 va haver alguns canvis polítics, però també hem mirat amb una mirada una mica més a termini certes coses. Ens interessaven sobretot aquests dos territoris, Catalunya i País Valencià, i Barcelona i València ciutat. I en concret, en quina mesura les polítiques s'han anat adaptant als contextos interns i internacionals. I tot això ho hem fet mitjançant entrevistes. Algunes de les persones que esteu aquí heu estat entrevistades, 18 persones en total. Vam fer 2 grups de debat també per contrastar una mica les conclusions. I llavors hem analitzat també fons documentals. Llavors, els casos estudiats, com deien, Ajuntament de Barcelona, Ajuntament de València, de Catalunya i Generalitat Valenciana, com veieu, tenen uns pressupostos en termes absoluts i relatius molt diferents. L'únic que realment es compromet amb el 0,7 és l'Ajuntament de Barcelona. L'Ajuntament de València està fent esforços per pujar, però veieu que l'estimació respecte al percentatge de pressupost del govern no sempre compleix el 0,7, que és com el compromís internacional. I llavors els partits també, com deia abans, hi ha hagut partits de dretes. El 2015 va haver com un canvi, semblava, com de cicle polític en els actors estudiats, amb actors com Barcelona en Comú, Compromís. I llavors també ens interessava veure si hi havia hagut algun canvi amb aquests canvis polítics. Aquí
No llegiré el detall perquè és molta cosa, però veieu que hi ha diferents estructures governamentals. En el cas de la Generalitat de Catalunya hi ha una agència específica, que és l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. Amb els altres actors no hi ha agència específica, depèn de regidories o de direccions generals. I en tots els casos hi ha plans directors, que és el que ens ha guiat molt en la recerca. Alguns estan en el seu primer pla director, altres ja en tenien més, però bueno, en qualsevol cas tots tenen un pla definit de polítiques. Llavors, passem als conceptes clau. Té una mica a veure amb que s'entengui bé l'abast de la recerca i també permetrà plantejar alguns dels exemples que hem vist fent les entrevistes. No volíem que fossin només números, sinó també veure com això afecta les entitats i com afecta les realitats dels altres països, i això ho introduirem ara amb els conceptes claus. Llavors, referent als conceptes, nosaltres parlem de polítiques públiques de cooperació per la pau. Cooperació per la pau és un terme que no s'utilitza molt en l'acadèmia, però nosaltres l'hem escollit entenent que inclou dos termes que sí que s'utilitzen a l'acadèmia, que és la construcció de pau i la sensibilitat al conflicte. Hem estat analitzant aquestes dues coses. Llavors, intento explicar quina és la diferència entre una cosa i l'altra, entre els dos conceptes, compartint un marc que és del Jonathan Goodman. Ell diu que hi ha tres tipus de formes de fer cooperació en context de conflicte armat. Una, ell li diu working around conflict, que vol dir intervenir al marge del conflicte armat. Vol dir que estic intervenint en un context on hi ha tensió o hi ha conflicte armat. La tensió pot ser prèvia o posterior a un conflicte armat. En qualsevol cas, hi ha tensió entre la població o hi ha un conflicte armat obert, però les accions d'acció humanitària o de desenvolupament que es fan en aquell context no ho tenen en compte. Fan una cooperació clàssica, diguem, sense tenir en compte que és un context especial. I no veig, no sento, no dic que és un context específic on hi ha un conflicte armat. Una altra forma de treballar seria treballar en el conflicte, working in conflict, treballar en un context en el que hi ha el conflicte i soc conscient que hi ha aquest conflicte. Per això la imatge del mico que es protegeix, perquè entén que és un context especial, molt tens i insegur, i que sí que s'han de prendre mesures no només de seguretat, sinó també respecte a les poblacions. I el tipus de cooperació que es fa en aquell cas són tipus d'acció clàssica de cooperació, com l'acció humanitària, el desenvolupament o els drets humans, però molt conscient del context on s'està fent. Vol dir que no necessàriament s'estan fent accions de pau, es fan accions habituals de cooperació, o les clàssiques, acció humanitària, desenvolupament, però conscients que és un context especial. Això se'n diu sensibilitat al conflicte. I després hi ha un tercer tipus d'actuar, que és treballar sobre el conflicte armat, working on conflict. Això vol dir que les accions que es fan sí que són de pau. I quan dic sí que són de pau, exemplifico una mica amb alguns exemples. Accions de pau serien aquelles que van dirigides a pal·liar les causes o les conseqüències dels conflictes armats. I, per exemple, pot ser, si estem parlant de països en conflicte, accions d'alerta primerenca, diplomàcia preventiva, negociacions de pau, diàleg entre les parts, DDR, desminatge. Això són accions directament adreçades a causes o conseqüències dels conflictes armats. També poden ser accions fetes des del nord, com promoure el desarmament, una explotació més justa dels recursos naturals, revisar la banca armada, militarització de fronteres. Pot ser també des del nord, diguem, com revisant les pròpies responsabilitats. Tot això es consideraria construcció de pau. I el que deia abans de la sensibilitat al conflicte, que relacionava amb el MIC o amb el casc, vol dir fer accions com atenció mèdica, atenció de seguretat alimentària, salubritat, formació professional, àmbits que no necessàriament estan relacionats amb la pau en sentit estricte, però que pel fet de desenvolupar-se en context de conflicte armat han de tenir unes especificitats.
Potser ara això sona una mica abstracte, però m'agradaria compartir alguns testimonis que hem anat recollint fent les entrevistes per posar una mica cara a què estem parlant, no? I per què és tan important fer aquesta distinció. M'estic allargant molt en els conceptes, però perquè és una forma de justificar també per què hem fet aquesta recerca i per què ens sembla molt, molt important. Llavors, una de les... I ara aviso, hem triat 3 testimonis. Aquests testimonis no es corresponen amb les fotos, en primer lloc. Les fotos tenen a veure amb el tema, però no necessàriament amb el lloc o amb l'entitat que ens ha compartit aquests testimonis. I són testimonis d'una entitat d'acció humanitària, una de desenvolupament i una que fa o més incidència política. Són entitats variades, vaja. Llavors, amb aquesta foto volíem compartir, i ara llegiré el testimoni, que hi ha uns dilemes pràctics, molts dilemes pràctics associats al tema de la seguretat. Moltes vegades, quan es fa acció humanitària i desenvolupament, s'ha de negociar amb actors armats. I això, sens dubte, és un dilema de la pràctica, és un dilema ètic i pràctic molt complicat, perquè estem legitimant els actors que estan provocant molt mal a la població i un descens gran dels indicadors de desenvolupament humà. El que passa és que a vegades per fer arribar l'ajut, sigui d'acció humanitària, sigui de desenvolupament, el que sigui, cal fer-ho, perquè si no pot ser que aquests actors armats ataquin els convois o bé robin alguns materials i d'alguna manera estaríem finançant indirectament aquests actors armats. Això és un dels dilemes més durs per mi que implica l'acció humanitària. Aquí volia llegir un testimoni que tenia a veure amb aquesta foto, que és una de les que ens han compartit. Diu, si posem un cas extrem, per exemple, que és el que jo més treballo, és el tema del terrorisme. Des d'una perspectiva de construcció de pau, potser diries amb aquest grup no s'ha de parlar. Però des d'una perspectiva d'acció humanitària pura, el primer és el present, és alleugerir, evitant el patiment en aquest moment. I l'única manera que tens de treballar amb un grup armat és parlant-hi. El que ens està dient aquest actor, diu parlar, però el que està dient és que negocien amb els actors armats. Negociar vol dir que hi ha una contrapart, que hi ha una contrapartida i que aquestes contrapartides poden tenir efectes també. Aquest és un dels exemples dels dilemes que volíem compartir. Un altre, aquesta foto prové de Palestina. Moltes vegades el desenvolupament construeix coses. A vegades, si estem en país de conflicte armat, no només s'ha de construir, sinó que s'ha de reconstruir. I el perill que té la construcció, la reconstrucció, té a veure amb la transferència de recursos. Aquí arriba el que s'està construint, amb quins recursos es fan i d'on es compren els materials. El testimoni que teníem ens deia la persona tècnica, inclús si estàs construint latrines, en un context com el de Palestina, és molt perniciós, perquè al final l'obligació de tenir cura de la població ocupada és de l'ocupant, no de les ONGs internacionals. Però les ONGs internacionals acaben comprant el material a Israel per construir latrines. Israel no posa un duro, no és que no posi un duro, sinó que rep diners indirectament i es treu de sobre la responsabilitat. Llavors, un altre exemple de possible impacte negatiu de la cooperació en context de conflicte armat és el de com transferim els recursos. I això no només té a veure amb béns materials, si fabrico cases perquè estan destruïts, a quines comunitats
les faig arribar si són les comunitats més afectades, intento que arribin a totes les comunitats per fer-ho, perquè arribin a tothom, no? I no només un bàndol, però també té a veure amb coses més immaterials, no? Precisament la tècnica d'aquesta entitat ens deia que també quan han de rescatar de la presó defensors de drets humans també paguen per treure'ls de la presó, no? I que també són fons que acaben a l'estat d'Israel i que els hi suposava com reflexions de dilema, no? Ho estem fent bé? Realment estem contribuint al que volem contribuir? Tot això té a veure amb com transferim els recursos en un context de conflicte armat i com estem reforçant uns bàndols o uns altres, no? Última reflexió que té a veure amb un context de polarització, no? Estem parlant en context de tensió o de conflicte armat, doncs és molt probable que les poblacions estiguin enfrontades, no? Aquí les fotos tenen a veure amb Nicaragua i si us fixeu, a la part dreta hi ha com més colors blaus i blancs, seria més el sector antigovern, i a la imatge de l'esquerra serien els sandinistes, no? Que utilitzen més els colors vermells i negre. I llavors també podeu veure en el discurs com s'utilitzen termes diferents, no? L'oposició reclama molt el tema de drets humans i de justícia, mentre que els actors més pro-govern defensen molt més la pau i la reconciliació. No? Això implica que quan estem fent treball de protecció de defensors de drets humans és molt probable que estiguem posicionant-nos en el bàndol de l'oposició. No? Això passa a Nicaragua, però pot passar a molts altres contextos polaritzats. Llavors, això implica que com a entitat m'estic polaritzant amb un dels bàndols en un context on està altament tensionat i polaritzat i que potser no estic contribuint a la reconciliació. Llavors, això no és per dir que el treball de drets humans no s'hagi de fer, sinó que s'ha de ser molt conscient que a vegades el treball de protecció de defensors de drets humans no necessàriament contribueix a construir pau o no contribueix a reconciliar la societat. No? Segurament tots dos són necessaris, però és difícil que un mateix actor pugui fer les dues coses i són dilemes que s'han de pensar, que han d'estar molt ben trebats. No? Tot això per dir que treballar en context de conflicte armat és molt complex, o de tensió, és molt complex, que implica graus de reflexió i ètic i pràctic molt grans que volíem veure fins a quin punt quedàvem recollits en les polítiques i fins a quin punt creiem que les ONGs del sector estan prou preparades i que si les administracions contribueixen a fer aquestes reflexions. I això és el que intentarem veure amb els resultats que us presentarà ara la Míriam del que hem observat. Un cop la Cecil ha presentat el marc de la recerca i el seu sentit, tot seguit us destacarem alguns dels resultats. Com us deia abans, l'informe final és molt llarg i ja podreu trobar informació i dades de diferent tipus. Això només és una selecció d'algunes de les idees i qüestions més rellevants que surten un cop finalitzada aquesta recerca. En primer lloc, per contextualitzar a on estem, hem de dir que les polítiques de cooperació han patit des de l'any 2008 una reducció dràstica de recursos econòmics que sens dubte ha condicionat el sector i la feina que s'està fent. Els percentatges, si bé des del 2015 es comencen a recuperar, encara no s'ha arribat a assolir els nivells els nivells de recursos públics que s'estaven dedicant abans de la crisi econòmica del 2008-2009. També és important destacar que, tot i que en aquesta imatge veieu l'evolució de l'AOD d'ens locals en els territoris
on se situen les administracions estudiades, hi ha hagut diferències molt notables en el compromís pressupostari dels diferents actors estudiats. Aquí, per exemple, destaca l'Ajuntament de Barcelona, que ha destinat i destina actualment un 0,7% del pressupost en ajut oficial al desenvolupament, i mentre les Generalitats de Catalunya i Valenciana dediquen menys d'un 0,2% del seu pressupost a l'AOD. Ha estat interès per part nostra intentar valorar el volum de l'AOD destinada a la cooperació per la pau, però aquesta tasca no és senzilla. I aquí, si us plau, Cecil, passa a la següent diapositiva. No existeix una forma unificada de mesurar els recursos destinats a la promoció de pau. Llavors, com sabeu, hi ha indicadors internacionals com el sistema de monitoreig del CAT, de l'OCDE, basats en el tipus d'intervenció que es du a terme. L'ODS 16 també és utilitzat i està centrat en les fites de pau que en el consens global s'ha decidit assolir. I a la vegada s'observa que a les memòries que hem estudiat, les administracions de cooperació estudiades tendeixen a utilitzar les seves pròpies definicions de pau. La recerca forma diferents maneres que hi ha de calcular aquestes intervencions i com aquestes diferents maneres donen fotografies diferents del volum de fons destinats a aquest tipus d'actuacions o de perspectiva. I en aquesta diapositiva veieu quin és el pes de la construcció de pau a cadascun dels casos estudiats a partir de les definicions de cada actor. És a dir, en funció de com cada actor ho imputa a la seva memòria. Veiem que el pes de la construcció de pau, calculat segons el que cada actor defineix, és relativament baix i oscil·la entre un 5,2% en el cas de la Generalitat de Catalunya a un 8,8% en el cas de l'Ajuntament de Barcelona. I ara passem a la següent diapositiva, perquè aquesta xifra, des d'una perspectiva de sensibilitat al conflicte, contrasta amb les dades d'intervenció en contextos de conflicte armat a tensió. Així, en la definició de polítiques, mirant les prioritats establertes pels plans directors, s'observa que un mínim del 60% dels països prioritaris es troben en situació de conflicte armat o tensió. Aquestes proporcions són les que mostra aquest gràfic, i en el gràfic també és rellevant veure que la tendència a dirigir la intervenció cap a països prioritaris que es troben en situació de tensió i de conflicte armat, que apareixen en els plans directors, ha crescut significativament en els últims 10 anys. Totes les administracions estudiades han augmentat la proporció de països prioritaris en situació de conflicte armat o tensió en els que preveuen intervenir. Si bé l'anterior imatge intentava reflectir quines són les definicions sobre el paper de les prioritats, la següent diapositiva, Cecil, mostra quines són les quantitats d'AOD, d'ajut oficial al desenvolupament, desemborsada per cada govern en contextos de tensió o de conflicte armat. Aquí veieu com aquest desemborsament, de fet, té un pes superior al pes que tenen sobre paper el nombre de països prioritaris en la planificació. Aleshores, podem veure com en tots els casos hi ha més d'un 85% d'AOD que les administracions estan destinant a països que se situen en contextos que es poden definir que estan en situació de context de conflicte armat o de tensió. A la llum d'aquestes dades, podem valorar que no hi ha diferències molt significatives entre les administracions estudiades en les quantitats de fons que es destinen en països en situació de tensió i de conflicte armat. Aquest fet, veiem que la inversió, que el desemborsament en recursos és important a totes les administracions, contrasta amb les disparitats de discurs observades en els casos estudiats. I ara passaríem a la següent diapositiva.
En aquesta taula podeu veure una síntesi. A la segona columna, per exemple, que anomena si el pla director incorpora la definició de pau o de construcció de pau, sintetitzem diferents maneres en què els governs incorporen aquests conceptes de pau, de construcció de pau, en els plans directors vigents en el període considerat. Així veiem que l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya incorporen alguna definició que interpretem de construcció de pau. La Generalitat Valenciana s'acull a la pau com a principi rector de l'Agenda 2030 i, per tant, com a àmbit de treball del seu objectiu general, i a l'Ajuntament de València la incorporació de marcs de pau, sobre pau, violència o conflicte és molt marginal o inexistent. Pel que fa a la sensibilitat al conflicte, aquí no apareix aquesta informació, però en els plans directors vigents actualment, dels 4 casos estudiats, només el de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament l'esmenta i ho fa vinculant-ho a la necessitat de coherència de la política exterior del govern, per tal que no faci mal. I el pla director anterior recollia la sensibilitat al conflicte com un dels molts objectius específics a assolir. En el cas de l'Ajuntament de Barcelona s'observa com algunes referències significatives a la sensibilitat al conflicte han anat desapareixent i el pla director actual ja no en fa esment. Pel que fa a l'Ajuntament de València i la Generalitat Valenciana, no s'han trobat plans directors que anomenin els plantejaments de la sensibilitat al conflicte. Això no treu que les administracions no expliquin durant les entrevistes i consultant les seves memòries i plans directors que realitzen feina al voltant de la cooperació per la pau. Així que la idea que us volem traslladar és que, independentment del grau de reflexió i la lògica utilitzada en relació a la cooperació per la pau, els actors governamentals han de ser preguntats sí que identifiquen que s'hi treballa. Llavors, l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, per caracteritzar les diferents aproximacions que hi ha en el treball de cooperació per la pau a les administracions, l'Ajuntament de Barcelona sintetitza 3 vessants principals de treball: l'educació per la pau, la incidència i la coherència de polítiques i l'ús de capital simbòlic de Barcelona per qüestions de rellevància estratègica del govern. L'Ajuntament de València explica la posada en marxa d'iniciatives com el programa Defensores de Drets Humans, l'impuls de declaracions de suport a població especialment vulnerable, l'enfortiment de la societat civil. La Generalitat de Catalunya identifica la seva actuació en base a processos de construcció de pau, com ara la prevenció de violències, processos de justícia transicional, i també es fa èmfasi sobre el suport a entitats de recerca i d'incidència catalanes especialitzades en temes de pau. I la Generalitat Valenciana caracteritza el seu treball en construcció de pau principalment des del suport a l'acció humanitària i en l'educació per la ciutadania global. Val a dir també que en tots els casos les persones també destaquen àrees geogràfiques i països o col·lectius en què es dona suport amb recursos públics de concurrència competitiva, però exceptuant el cas de la Generalitat de Catalunya, la reflexió sobre l'orientació de la intervenció quant a la seva relació amb la construcció de la pau sembla menys articulada institucionalment, de manera que depèn primordialment de la perspectiva de la ONG que està presentant aquesta proposta al treball, que executa el treball. Una altra dimensió que ens ha interessat és veure de quina manera si es dona la incorporació de col·lectius que l'agenda internacional prioritza en el treball en la construcció de pau, com són les dones i els col·lectius de dones i joves. Aquí i també la incorporació d'aspectes vinculats al desplaçament o al refugi arrel de l'emergència del desplaçament forçat que emergeix a Europa com a preocupació pública principalment l'any 2015. Pel que fa a col·lectius de dones, els diferents actors, tant governamentals com no governamentals, reconeixen la importància de la transversalització que la perspectiva de gènere ha tingut en cooperació internacional durant la dècada 2009-2019 i les administracions hi donen suport al treball sobre aquest col·lectiu per mitjà de
convenis i convocatòries. Això seria general. Però no tots els governs han promogut una reflexió al voltant del paper de les dones en construcció de pau. A la mateixa vegada, el treball sobre els joves no és tan explícit en general en totes les administracions, els governs estudiats. Pel que fa a l'adaptació i la resposta de les administracions a l'emergència pel desplaçament forçat a partir del 2015, la recerca mostra com aquesta problemàtica ha mobilitzat una nova onada, o així ho interpreten els governs i els actors entrevistats, ha mobilitzat una nova onada de solidaritat internacional i d'interès per les conseqüències del desplaçament i el sentit de la protecció internacional, així que persones entrevistades posen en relleu el paper que juga per tornar a mobilitzar la ciutadania sobre el sentit de la cooperació internacional, que juga aquesta crisi després de la crisi econòmica del 2008-2019, en què les retallades, després de les retallades va ser molt difícil situar en l'esfera pública la importància d'aquest àmbit, d'aquest àmbit de la política pública. I també es ressalta el paper jugat pels municipis en la crisi per l'àmbit municipal en la crisi del Mediterrani. Segons tots els actors entrevistats, aquesta crisi que s'evidencia el 2015 afecta la cooperació internacional i es donen respostes més o menys duradores al respecte. Per exemple, destaquem a la quarta columna algunes d'aquestes respostes. A nivell municipal, l'Ajuntament de Barcelona posa en marxa la idea de Barcelona Ciutat Refugi, que després és adoptada, també es genera tota una xarxa de solidaritat i també és adoptada per l'Ajuntament de València. A la Direcció de Justícia Global i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Barcelona es crea una modalitat específica de finançament a la convocatòria d'Educació el 2016. A l'Ajuntament de València s'explica que l'emergència pel desplaçament forçat és principalment canalitzada des de l'acció humanitària i l'emergència, i així mateix ho explica, en aquest sentit també s'explica des de la Generalitat Valenciana, on s'assenyala que l'emergència pel desplaçament forçat és un punt d'inflexió sobre el treball en la cooperació i les migracions a la Generalitat. I també es destaca com aquesta crisi suposa una reorientació i un aprofundiment de la reflexió sobre la relació entre construcció de pau i acció humanitària. Passem ja a les conclusions. Hi ha 4 idees que us volem destacar. La primera és que en termes globals, tot i que, com deia la Cecília al principi, els índexs de pau i de seguretat humana empitjoren i el nombre de països en situació de conflicte armat o tensió no es redueix globalment, malgrat això, el grau de definició i articulació de la cooperació per la pau no ha estat prioritari a cap dels casos analitzats en aquest període de 10 anys. La segona idea és que, des del nostre punt de vista, es tendeix a infravalorar el volum de projectes de cooperació per la pau i en la mesura que el volum d'AOD que va parar contextos de tensió o conflicte armat és sempre superior al 85%, que és una xifra molt per sobre de les expectatives que teníem. A la vegada, com hem argumentat, la problematització dels reptes específics que suposa el treball en construcció de pau i la incorporació de perspectives específiques sobre els instruments semblen insuficients. I en ocasions s'ha donat un retrocés en els últims 10 anys, degut en part a les dràstiques retallades i degut també, entenem, a la priorització d'altres agendes, com que també no es permet tenir la importància que aquestes tenen. Referim als enfocaments de gènere i basats en drets humans i als ODS. Els diferents casos que hem analitzat parteixen de trajectòries institucionals molt diferents, tant a nivell polític com a nivell orgànic, i de recursos, de personal i pressupostaris, i a partir del 2015 també hi ha hagut
una alternança de partits en tots els contextos que ha influït en l'articulació de discursos diferents, alguns més enfocats cap a la justícia global, en el cas dels municipis, dels ajuntaments estudiats, i amb major preocupació per la coherència de polítiques del nord global, o més enfocats cap als ODS, en el cas notable de la Generalitat Valenciana i també, en certa mesura, en la Generalitat de Catalunya. Llavors, si bé l'entrada d'aquests nous governs el 2015 suposa canvis en les polítiques de cooperació, en qüestions importants, en qüestions com ara pressupostos, planificacions, marcs legals, participació, que són comparativament molt importants en els casos de l'Ajuntament de València i la Generalitat Valenciana, aquests canvis no han comportat reconceptualitzacions significatives en accions de construcció de pau o de sensibilitat a conflicte. I en tots els casos sí que s'ha donat, això sí, més visibilitat a l'emergència lligada al desplaçament forçat i a les persones refugiades. Ens preguntàvem, ho hem anat comentant des que compartim aquesta recerca, si la pau, la construcció de pau han perdut atractiu entre representants de govern i societat civil. I més enllà de quina és la resposta a aquesta pregunta, es podria parlar de quina és la capacitat d'aquests marcs per recollir, captar les dinàmiques i els interessos dels reptes globals als que fem front. Sí que hem de tenir en compte, des del nostre punt de vista, que la priorització d'altres marcs com la justícia global, l'enfocament basat en drets humans i gènere, per se, no significa tenir una mirada específica en actuacions de contextos de conflicte i tensió. A partir d'això també, en l'informe es proposen algunes recomanacions. Aquesta és una gràfica, un dibuix que posem en el marc d'anàlisi que trobareu en l'informe, on s'apunten algunes idees a partir de les que es poden desplegar polítiques de cooperació per la pau. A partir d'aquestes idees, d'aquest marc, d'aquesta proposta de treball, destaquem algunes idees, algunes intervencions que semblen prioritàries. Llavors, d'una banda, entenem que és important reflexionar i enfortir les capacitats dels agents de cooperació. Hi ha alguns temes que ens semblen especialment importants, com sobre les implicacions en intervenció en contextos de tensió o conflicte armat, sobre les relacions entre aquests marcs globals que hem estat anomenant i la construcció de pau, sobre el rol de les dones joves en la construcció de pau i en la superació de les violències, sobre els reptes vinculats al desplaçament forçat, a l'emergència climàtica i la seva relació amb els conflictes. En una altra línia de recomanacions, és la següent diapositiva, ens parla de l'adaptació, de la importància d'adaptar, de fer un esforç d'adaptar instruments de cooperació. I amb això no volem resoldre dient que al final tot es tracta d'afegir nous ítems en els formularis perquè les entitats s'adiguin a certs marcs, però sí que és veritat que és necessari veure com s'incorpora la sensibilitat al conflicte en els instruments com ara bases i convocatòries i formularis. Seria important incorporar indicadors de sensibilitat al conflicte o de construcció de pau als barems de valoració dels projectes. Caldria desenvolupar instruments d'avaluació que permetin el monitoreig i l'avaluació de l'impacte d'actuacions en aspectes de pau i conflicte i clarificar criteris de codificació del CAT i dels ODS dels projectes quan aquests aborden diferents dimensions que ens ajudin a fer aquest monitoreig i avaluar el tipus d'intervenció que s'està fent des de la política pública. En últim terme, l'última diapositiva fa èmfasi sobre la necessitat de planificar i treballar per la coherència de polítiques de cooperació per la pau. Aquí volem destacar que estem com en un nou cicle de planificació, en què s'estan creant noves lleis, els actors
estudiats a la Generalitat de Catalunya, la Generalitat Valenciana, estan en processos de potser repensar les seves lleis, en el cas de Catalunya, potser de la llei de cooperació, en el cas de la Generalitat Valenciana, de la possibilitat de crear una llei vinculada al foment de la pau. És a dir, hi ha oportunitats per poder pensar sobre aquestes qüestions en el proper temps, en el curt termini. També entenem que en les polítiques que es defineixen cal tenir en compte indicadors macrosocials sobre violència i conflicte i veure quines són les tendències pel que fa a la militarització dels estats, a fluxos d'armes a determinades regions, l'evolució sobre homicidis, intensitat d'aquests conflictes armats, els impactes del canvi climàtic en conflictes i desplaçaments forçats, etc. Aquest tipus d'informació també ha de poder informar, ha de poder ser tingut en compte en com es planifica la política i és clau vetllar per la coherència de polítiques a tota l'administració. Això suposa una transversalització i també pensar en la contractació pública social i responsable, criteris de banca armada, les empreses de seguretat o de materials de doble ús, afecta també el lucre en l'explotació de territoris ocupats. I amb tot això tanquem aquesta presentació. Podeu tenir accés a l'informe en format PDF i altres infografies en el web del blog generat pel projecte. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a la Cecília i a la Míriam per la presentació d'aquest magnífic treball. Jo, com a president de l'ICIP, em sento orgullós d'haver col·laborat a que es pogués fer aquest treball. I ara emplaço els tècnics i tècniques de les administracions i a totes les persones que ens esteu escoltant a que realment tinguem en compte això, perquè és veritat que s'estan destinant molts fons a països que estan en conflicte o en tensió política i social, però de vegades s'han de tenir en compte molts aspectes que també conflueixen per fer que la nostra acció humanitària o la nostra acció de cooperació sigui rellevant i sigui substancial. Moltíssimes gràcies a tothom per la participació i en nom de l'ICIP i de l'IGOP i de l'Escola Cultura de Pau us agraeixo la vostra atenció i la vostra participació. Moltes gràcies a tothom. Gràcies a totes per estar aquí, a tots i a totes.